I com sempre amb aquesta sintonia la entrevista de la setmana I com he dit fa només un parell de minuts Avui està amb nosaltres l'entrenador del club hockey Mataró Albert Larrea, molt bona tarda Bona tarda Gràcies per venir Encantat, home, és un plaer eh, Albert, quin és Albert Larrea? Bueno, algú molt normal Algú <laughs> molt normal, algú que pots trobar pel carrer en qualsevol moment I que passa moltes hores al pavelló des de fa bastant de temps Sempre en el Mataró? Sempre eh, quants temps hi porta a l'entitat? 34 anys jugador jugador, entrenador, entrenador coordinador <laughs> entrenador i, i bé, aquí estem que has passat per totes les categories? totes les categories del club sí. des del petit i fins als grans, no? sí quant temps que fa que és míster del primer equip? És la segona temporada del, del masculí. Sí, vaig fer fa tres anys amb eh, el primer equip femení uh -huh. i ara doncs, eh, Desde la pasada de acá hasta el masculino. Y en la primera, dijéramos, eh, la primera vez que coges al masculino, ¿no? Sí, sí, sí. ¿Y las chicas, estuviste cuánto tiempo? Uh, un año, un año. Van una temporada que no, no va bé, van a caer a B, van a bajar a lo que llega. Uh -huh. Pero ve una temporada para aprender a O sea, tú estabas cuando estaban las chicas en... O OK que llega, ¿no? En la máxima sí, categoría femenina. Sí, Matriarfal, Roller y Dalurio, Alfolio. Y sí, hace uh -huh. sí, sí, un año. ¿Y actualmente cómo está el, el club? pasas por los sábados y los domingos por ahí, está todo lleno de niños y niñas. Sí, realment, doncs crec que estem en una posició ascendent de, de, de crida de nens, no? Realment ara l'escoleta petita que aprenen a patinar, doncs hi ha un munt de nens i això és fet de bona feina des de la junta directiva, l'equip de coordinació, a la gent que està involucrada en que l'escoleta funcioni i es nota molt perquè realment la pista fa goig veure com hi ha més de potser 30 nens patinant o aprenent a patinar que l'any que ve alguns ja passaran a competir i tenen des de, de 5 a 2 anys i es caig no? i bé, realment fa, fa, goig bé, la gent treballa la gent s'hi esforça i això a mig termini segur que començarà a donar fruit Ara, solament portes al primer equip, no? No, porto un equip de, de base, també. Sempre he pensat que, quan jo era coordinador, sempre intentava que els entrenadors del primer equip Uh, s'involucressin en el projecte d'entrenar de, la base i doncs ara que ho sóc jo penso que també també ho haig de fer no? I, i realment m'ha encantat no? sempre, sempre es m'ha contrenat a, a nens petits i sempre t'aporten moltes més coses que segurament de les que nosaltres aportem amb ells I el base està tot bé? Tot correcte? bien? Todo correcto, todo bien? Sí, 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 es va treballant eh, vull dir, tots són cicles i, i, sempre hi ha hagut equips més competitius, equips menys però bé, jo crec que els entrenadors doncs, ens continuem formant, continuem treballant i, i mica en mica s'intenta millorar cada dia. Llavors, si hi ha aquesta predisposició, segur que les coses aniran, aniran millor cada dia. I com fou? Hablamos primero con la experiencia en el, en el hockey femenino. Com fou? Explícanos-los. Bé, és, és, totalment diferent. Jo penso que és molt, és molt reconfortant perquè realment a l'hora d'entrenar les noies són són molt agraïdes, són, són exigents amb elles mateixes, són, són molt treballadores i però a jo crec que també necessites com una gestió diferent de, de vestuari, una gestió diferent de grup has de tenir molta sensibilitat a l'hora de, de saber-les eh, conduir cap on, cap on tu vols no? un equip masculí és, és diferent no és, no és millor eh, ni, ni pitjor eh? simplement és diferent i tot té el seu punt atractiu no? a l'hora de, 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 treballar bé, en els dos has de dedicar-hi un munt d'hores i és el que realment suposo que ens agrada als entrenadors, no? el fet d'aquesta... Com més hores hi dediques, més te'n falten i com més te'n falten, més en vols tenir, no? Bé, no sé. I el... m'has dit que el... no fou molt bé, no, la temporada? No, no, Les no, chicas... vam estar a un punt de, de, salvar la, la categoria i finalment vam baixar amb l'últim partit a la pista del Liceu. Uh -huh. ells, ells la van mantenir, nosaltres vam, vam baixar. Ens va faltar un gol aquella jornada amb un empat... Eh, ens hagués tingut prou si depenent dels resultats llavors si empatàvem no ens van afavorir tampoc o si sigui, haguéssim hagut de guanyar però bé, eh, una, va ser una temporada difícil a nivell personal també però molt content de, de l'experiència molt content d'haver tingut a jugadores que ja havien entrenat quan eren petites eh, i d'apostar per elles en que la majoria d'elles ara estan jugant al que OK lliga amb diferents equips de, de, la, de la lliga i la majoria d'elles estan doncs, triomfant i passant sobre jugant a hockey que és l'important i canviastes a los chicos, com ho fue? Bueno, vaig fer un any d'impàs primer eh, tornant a categories base portant també un femení i un mixta i, i l'any passat doncs, vaig a agafar el, el primer equip masculí no? vam parlar-ho amb Junta, amb l'equip de coordinació eh, i volien fer un canvi d'entrenador de, i vam parlar-ne de, de pujar nos hi bé, home, amb molta il·lusió perquè realment eh, igual que em va passar amb el femení Uh, amb el masculí també m'he trobat amb molts jugadors que ja havien entrenat de petits ja els conocies sí. i llavors doncs, et fa més fàcil poder apostar per ells, et fa més fàcil la comunicació amb ells i la predisposició que ells tenen de cara a tu uh -huh. no? des de l'Eric Florens, el capità fins als jugadors més, més jovenets que, que van pujar doncs, al primer equip, com en Conrad o en Bernat l'any passat doncs ja havíem estat junts quan ells eren més petits, i llavors eh, la complicitat de tants anys de conèixer de trobar-nos pel pavelló, d'haver-nos entrenat en categories diferents i de saber una mica l'essència del joc que jo sempre he anat eh, demanant, doncs eh, ens ho està fent molt fàcil. Realment, jo sempre dic que el secret una mica d'aquest vestuari és que ens estimem molt, no? que tenim un, un clímax molt... Més que una família, ja se puede ¿no? Sí, no sé si més que una família o no, però que, que realment que ens estimem moltíssim es nota. Uh -huh. es nota tot eh, ho he dit sempre que aquest equip té un grup humà espectacular i, i m'ho demostren dia a dia a cada entrenament eh, l'altre dia ho comentàvem amb, amb alguns entrenadors no, que bueno, corria doncs, un vídeo així que ens van passar de que sempre es diu que, que els jugadors mai, mai pregunten a un entrenador com està no? sempre és l'entrenador qui pregunta als jugadors com esteu, tot bé com, com anem, uh -huh. eh, està tot bé i jo tinc la sort que tinc un equip que em pregunta com estic contínuament, que em pregunta quines sensacions tinc, que, com em trobo, si em trobo bé, si estic animat, si... I contínuament es preocupen per mi, igual que jo per ells, evidentment, però jo crec que és algo molt màgic com a entrenador, sentir, sentir això, no? Jo crec que... Evidentment hi ha un retorn, eh, per part de tot i de tothom, però tothom ens, ens, ens portem així entre nosaltres, i llavors fa que les coses siguin molt fàcils. Tu vas entrenar i, i la capacitat que ells tenen d'entrega, fa que tu no pots ser que vinguis un dia amb, amb, dubtes sobre un entrenament, no? aquell entrenament està molt clar, està molt treballat i tot té un perquè. Ells també a l'hora de treballar t'exigeixen aquell perquè de tot I, I, evidentment tu com a entrenador els hi vols donar. I és fantàstic la seva resposta perquè ells fan que cada entrenament acabi sent bo i no és que jo sigui un bon entrenador, és que ells fan que cada exercici sigui bo. No? Llavors és, és fantàstic, arribes ja i a vegades amb en Marc, amb el segon entrenador, ens mirem i estem disfrutant de com estan entrenant i te'ls te mires i dius, ostres, és, que és com si fos un partit però estan fent qualsevol exercici de qualsevol entrenament i és un luxe veure'ls entrenar no? Muy, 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 bonito eh, La primera temporada eh, quan te propusieron ser entrenador tu objetivo qual era? Subir? Estuvitis? A muy poco, no? De a... Ah, sí, vam estar a un punt però el meu objectiu i el de l'equip era divertir-nos Teníem clar que primer havíem de sentar una base, uh -huh. que era primer un sistema de joc completament nou, una manera d'entrenar completament nova la que portaven ells, i, i això va crec que va massolir-ho. Uh, teníem diferents incorporacions també que es van adaptar perfectíssimament bé, però sobretot entendre el hòquei o l'esport d'una manera diferent, no? amb zero enemics, amb zero complicacions, sinó tot amb facilitats. Sabem que l'equip que tenim a davant... Són gent com nosaltres que li agrada el nostre esport i que el volen disfrutar al màxim i que volen guanyar, evidentment, però sobretot disfrutar-lo, no? Llavors nosaltres vam apostar per divertir-nos a, a cada instant en què estiguéssim junts amb molt de treball, això sí, i molt de sacrifici per part de tothom. Vull dir, entrenàvem des del principi de temporada 3 hores diàries, 3 dies a la setmana, i això és una implicació molt alta per, per, una, per un equip no professional, uh -huh. no? Llavors havíem d'instaurar aquestes bases primer ells ho van entendre perfectament enteníem que no volíem fer un hockey com el que fa molta gent, que, que està molt bé que és respectable, no és criticable volíem fer una diferent, una que, que ens identifiqués a nosaltres amb una manera de fer no? amb, una, amb un tipus de defensa, amb un tipus d'atac amb un tipus de, de joc i jo crec que ho vam aconseguir, vam crear unes bases molt clares, amb això no en vam tenir prou, jo sempre dic que no vam pujar per la meva experiència com a entrenador perquè portant 15 punts d'avantatge la primera volta un equip ha d'acabar pujant mm -hmm i jo no vaig saber conduir-ho. Llavors, eh, me'n faig màxim responsable d'allò perquè no vaig saber frenar una caiguda en barrena de l'equip. I, I tot i que continuàvem jugant bé, l'equip estava estressat mentalment, l'equip patia, l'equip s'angoixava, i no vaig ser capaç d'aixecar-ho. És que, realment, estar tot una volta sense haver de ni un partit per un equip no fet per això, eh, és molt estrany. I què, ja digo, davant dels resultats, i jornada a jornada al, centre, al club de hockey Mataró guanyant, guanyant, guanyant i tu pareixia que ibais a subir i tu sí, sí. unes quantes jornades ahí que... Sí, va ser... vam anar a jugar a la Copa de la Princesa l'any passat i allò ens va trastocar Esperem que este año no, no? Esperem que no sí, sí. I, Però allò ens va trastocar Realment va, va tocar algo a l'equip que no vam saber d'on venia i vam perdre un partit, bueno, no passa res havíem de perdre algun dia, està clar però passa la setmana i tornes a perdre i tornes a perdre i l'equip es posa nerviós, l'equip comença a demostrar la fragilitat del poc temps que porta treballant amb una cosa diferent uh -huh. i és com tota la vida, jo penso, quan tu tens una cosa diferent i creus mentre es va bé, quan, no quan, no, va bé t'entren dubtes uh -huh. i aquest agafes allò que has fet sempre. No? El, el que per tu t'aporta una zona de confort no allò que t'aporta a experimentar no? I llavors ens va passar això, que intentàvem fer una cosa però no la fèiem amb l'essència que, de, que necessitàvem per poder, per poder fer-ho bé. No? Llavors jo crec que això ens va portar a no acabar de, de, de trobar la sortida en aquell tunel on ens vam posar. No? Llavors jo vaig voler ser més papista que el papa, vaig voler que, entendre que, que havíem d'aconseguir superar-ho amb allò que creiem sense moure'ns ni un mil·límetre del que creiem. Uh -huh i potser havíem d'haver fuixat una mica, no?, i de trobar-nos còmodes primer, i llavors, a partir d'aquí, tornar a la nostra essència. Bueno... No, eh, no sé. A todo lo pasado, sí. <laughs> No sé. Però, bueno, res, eh, treballem, i sabem que, que ens diverteix cada dia en entrenar, que no ens costa gens, que és més, vol dir, eh, entrenar més dies, si poguéssim, almenys jo, i passar moltes estones amb ells, que realment per mi són molt divertides. I sí, estàs es tu segona temporada seguida? Sí. Cuando dijiste, quiero seguir, tu qué te... ¿subir, no subir? Pujar o no pujar és la conseqüència. Es el trabajo, ¿no?, que se hace... Exacte, i nosaltres treballarem igual si féssim un equip per mantindre'ns que per pujar, no? A veure, ¿de objetivos tienes, no? Supongo que... ser millors cada dia. Si tu ets millor cada dia i treballes per ser-ho cada dia, al final tens més a prop poder competir cada partit del cap de setmana. Uh -huh. A partir d'aquí, si tu competeixes cada cap de setmana, estàs més a prop de guanyar. Si estàs més, més a prop de guanyar, estaràs més a prop d'aconseguir l'ascens. Evidentment que a tot ens faria il·lusió, però aconseguir un ascens sense estar preparat per aconseguir-lo... Tu com ho veus l'equip? Molt sòlid. O sea, Molt bé. Muy bien, o sea, con opciones a... Sí, realment et puc dir que l'any passat el veia el més fràgil uh -huh i aquest any el fet d'haver mantingut eh, pràcticament el 70% de jugadors de l'equip eh, el veig eh, conscient de que quan es perd un partit no passa res uh -huh. i això ens ho va ensenyar molt l'any passat a mi i a tot el grup i ara quan perdem un partit tots sabem que és una cosa que pot passar, és una cosa lògica és una cosa sí, que... El Exacte, que normalment a l'esport sempre es perd més que es guanya uh -huh. però el veig tranquil, el veig treballador i el veig conscient de que que se sent eh, amb opcions de poder competir fins al final de Lliga per, per una de les dues places que donen el possible Que juguen dos? Puja el primer directe i el segon juga promoció un a un playoff de cinc partits amb el tercer el otro... i quart per la cua de, de l'Hockey Lliga. Ah, vale. Eh, I este fin de setmana, Copa SM, la princesa, no se llama? Sí, Copa de la princesa. A Vendrell vam jugar, sí. Què passó con un Zoom? Bueno, que jugàvem contra un equipàs realment el, el Xum té uns jugadors d'una qualitat immensa, no? des del Raúl Raül no en Roger Preses, i és, a vegades és llet, no?, parlar de noms perquè sempre te'n deixes algun, però realment tenen moltíssima qualitat, com així van demostrar. O sigui, un equip que a més té dues baixes per dues lesions de llarga durada, com la una rotura de clavícula d'en Berna, o una rotura de lligaments del genoll d'en Jordi Galant, que són dos jugadors amb molt de pes dins d'aquest equip, doncs va i ho superen amb creus, no? O sigui, porten ja una setmana jugant sense ells i continuen allà dalt de la classificació del seu grup és un equip amb molta qualitat nosaltres vam sortir a la pista molt nerviosos crec que ens va poder el fet de ostres, una competició que podem guanyar un títol, ens posa nerviosos i comencem en els 10 primers minuts bastant, bastant fora de partit no? mica en mica, per això ens anem trobant eh, ells se'ns en van 2-0 el marcador i l'equip parlem i diem nois, és que no, no guanyarem segur si estem així de nerviosos, no hem de fer o sigui, de treballar per què fer per aconseguir guanyar aquest partit, no pensar en les conseqüències de que, si guanyo, ai si perdo ai, si... és igual, és una conseqüència uh -huh. i de mica en mica l'equip es va anar centrant van estar en còmode a la pista i vam aconseguir remuntar el partit i tenir ocasions per acabar-lo de tancar amb tres pals, amb dues faldes directes que no les fiquem Bueno, no passa res, i ells, amb una de les errades que cometem... Perquè Aprovecha, era... Niela. Sí, perquè era un equip que corre, corre molt bé la transició ofensiva i ho fan molt, molt bé i amb molta qualitat en els primers passes de sortida i ho havíem tapat tot el partit perfectament i faltant dos minuts en deixem una i aquella l'aprofiten i carden un golaç perquè realment eh, el gol que marquen és impressionant uh -huh. no? i anem a la pròrroga a la pròrroga tenim opcions per posar-nos eh, per, posar per davant del marcador ells també ells tenen una falta directa que no, que no marquen i i res arribem als penals. La loteria, no? Sí. I bé, els penals, eh, jo crec que tenim magnífics llançadors de penals, Uh, eh, però només en van poder marcar un i ells al final Marcaron dos, no, ells? Sí, ells en l'últim llançament doncs marquen el, el segon gol i, i cap a casa el Vendré ha sigut campió, verdad? el Vendré ha sigut campió sí. també un altre ex de Oquilliga no? També bueno, els quatre, el l'Anís de Munt també ha estat diversos sí, anys, sí, sí vosaltres sí el Xum Massanet i el... I el Vendrell, sí, sí. I el Vendrell va jugar contra el Massanet uh -huh. i també, després d'una pròrroga, doncs eh, aconsegueixen guanyar també d'un gol només. És una experiència com positiva, no? Sí, home, sempre anar a jugar una competició d'aquesta sempre agrada perquè és diferent. Sembla que no, però és una competició molt xula, no? Perquè et trobes amb entrenadors, xerres... A nivell de creixement personal, i jo crec que del hockey és molt bo perquè és diferent d'anar a jugar un partit un cap de setmana i, i competir a trobar-te doncs, quatre equips allà que més o menys ens coneixem tots i... Hablas con uno, hablas con otro Exacte, sí, uh -huh. sí, jo crec que això és bo per créixer com a entrenador i entre els jugadors que també trenquen una mica aquesta rivalitat no? perquè es veuen, xerren es fan més amics i això és, és molt maco no? és com quan jugues un campionat de Catalunya o d'Espanya o d'Europa en, en, base, no? Doncs... Experiència única Sí, és molt divertit I sí. Albert, i el que resta de temporada, què tal? Què queda? Esperem que bé, ens queden 9 yeah, no. partit de Lliga, comencem aquesta setmana que anem a Jolaceta, a Bilbao. Líders, baix, líder. no? Sí, de moment sí. I bé, però anar líder en aquesta categoria és, és perillós perquè el líder sempre acaba perdent, però esperem que, que aconseguim ara encadenar alguns bons resultats, perquè ara anem, viatgem una, això a Bilbao aquesta setmana uh -huh. amb el Jolaceta, que és un equip que s'ha reforçat, que ve amb moltes ganes, porta dinàmica positiva, va guanyar Manlleu eh, la setmana passada abans de la Copa, i després ens vam enlleu a casa i a la nova casa amb dos partits a casa que esperem que amb el suport del nostre públic que sempre està allà i sempre ens ajuda eh, acabem de, de fer unes bones tres jornades que tenim a la vista Això te quiere comentar el público impresionante, no? Increïble però ja, o sigui, per una banda tenim el front materoní, que és un grup d'animació que no para, no d'aquí, un salut muy fuerte. sí, sí, i tant, i, i molt agraïts amb, amb, ells sempre perquè realment ens han aixecat més d'un partit, uh -huh. perquè realment quan l'equip està tocat ells sempre estan allà però una cosa que també ens fa molta il·lusió i ens omple com a equip és veure la grada plena de jugadors base, de pares de base en que estan allà cada setmana i que, que transmeten ja no només el fet de ser-hi, sinó que, que pateixen amb l'equip i, que, i que es diverteixen amb l'equip, no? que és una cosa molt, molt xula també, que estàs jugant i veus com ells disfruten realment del joc que, que els jugadors aporten, no? i això no sé, a mi com a entrenador no, no, em no, fa molt de... A... molt, molt maco això sí, sí. veure els nens i nenes ai, ui, papa, que no, ui, no sé què és molt, sí, sí. És molt, molt bonic i quan arribes al dilluns a, a portar els meus fills a entrenar o així doncs sempre pregunten i els jugadors de base ei Albert, que vau guanyar o Albert, la setmana que m'enteneu doncs sempre, sempre és molt divertit no sé. Albert, les instal·lacions, què? Bueno, aquí sí que... Aquí sí que toca la fibra, no? Toca una mica la fibra, sí. Realment, jo ya crec toca, que... Ja toca, no? toca una mica de, de reclo, no? Perquè jo penso que és cert que l'Ajuntament segur que fa tot el que pot i, i té moltes instal·lacions a Mataró perquè realment són unes quantes però el nostre pavelló necessita una mica d'ajuda realment podríem començar a parlar de les llums que una remodelació a focus LED que il·luminessin una mica més ja estaria bé ja no només pel primer equip que tenim la sort d'entrenar amb, amb bastanta llum però la bàsica tenim retallada de llum i que només entrenem amb la meitat de focus, focus que es van fonent, eh, doncs jo crec que una inversió per part de l'Ajuntament en, en focus LED que consumeixen molt menys, que gasta molt menys i que segurament contamina molt menys el planeta, eh, ens podria ajudar a entrenar a tots molt millor, no? I la pista anexa que tenim descoberta, que la que en quatre gotes rellisca moltíssim. Me parece que este año lo ponen la, la, eh, la cubierta, creo, eh? Y los presupuestos creo que están. Bueno, no sé, era promesa electoral, no d'aquestes bueno, no eleccions, sé. sinó de les anteriors i la pista anexa continua descoberta, no? I cada cop està pitjor perquè, bueno, la pista es va fent malbé. Evidentment, estar a l'intempèrie no és el millor per poder patinar. Quan no hi ha pols eh, hi ha brutícia, quan no hi ha valles trencades de fusta perquè estan a l'intempèrie i triguen molt a canviar-se, quan no fa mesos i mesos que estem amb la meitat o un 70% de focus només perquè els altres estan fosos i això és dur per entrenar sabemos que es todo lo que es spot, pero al final yo creo que las cosas se han de mirar muy una visión a ya largo termina y no cambia un foco porque se fue o esperar que se enfoquen en cuatro por portar una máquina para cambiar difícil que nos escuchen pero esperemos que se acerquen por la avenida del velódromo arriba al lado del campito al lado del teresa roca y que están ahí. sí seguro que sí seguro que piensan esperemos que sí eh, Albert ha sido un placer igualmente no, no nos conocíamos en persona nada más que por el WhatsApp Albert por sí, sí. favor ha sido un placer ya sabes que estamos aquí parlón de sports y radio Sambi para cada forma un abrazada muy fuerte al equipo y al club y muchísimas gracias por venir y un de la repercusión que han equipo muchas gracias de verdad eh, un minuto y diga a las 7 de la tarde nosotras estaremos aquí al día 25 de febrero o sea el próximo martes se bon se feliz fedos por fin a que si fins la semana que ve adeu